Molt bones, aquí de Marca.cat, estem en un nou vídeo d'aquest magnífic joc Dark Souls 2, el primer episodi de la sèrie que... Porto jugant uns 3 dies, tinc una partida aquí de 4 hores, nivell 14, al borde de los no muertos. Realment el joc és complicadíssim, és molt difícil, però el problema és que no tinc cap mando d'Xbox, o que seria compatible per aquest joc, i he de jugar amb teclat i ratolí, que és com 50 vegades més difícil. Però, com que jo soc putament normal, ho hem de fer. Començarem nova partida. Agafem un jugador i li diem... Merca, com m'agrada dir-li a mi. Sexo. Hombre. D'acord, doncs ja tinc el personatge completat. Anem a començar nova partida. Realment el joc està super mal optimitzat. Va molt malament. Però porto com un mod, per dir-ho així, que se'n diu DCFX, que augmenta considerablement els FPS. O com a mínim no dona baixons. Li donarem aquí Enter. Doncs ja està, tenim aquí el nostre personatge. Acabo d'instal·lar unes textures en HD i realment es veu de putíssima mare, comparat amb abans. Vale, tenim la clau. Obrirem la porta. En aquests 3 dies he estat acostumant-me a que seria els controls i realment són difícils, Aquest pobre el matarem. Collons, aquest no l'havia vist mai, hòstia! Bueno, el deixem estar, encara mirant-lo ens atacarà. No sé, qualsevol cosa pot passar en aquest joc. Anem a encendre la foguera. Ok. Anem a descansar. Sortir. D'acord. Ah, obre la porta. Hola, què tal? Adeu. Vinga, adeu. Vaig ràpid perquè si no em cardarà una hòstia i em matarà. Perquè ara no tinc cap arma per matar-lo. Una altra foguera. Bueno, no sé per què torno a descansar. Realment no moriré pas, o sigui que... Ah, aquí tenim escudo de araña. No sé si és un bon escut o un mal escut, però jo me'l poso igualment. Obrirem el menú. Deixa'm entrar. Ah, ara puc treure'l. Posem l'espasa, què és? Ah, no, que no és l'espasa, l'atxa de guerra. Clar, estic acostumat amb el caballero. Que havia començat 2 o 3 partides. Però, i clar, amb el costum de que aquí em trobaria l'espasa, doncs no, aquesta vegada m'he trobat l'atxa. Cony! Puto lag. Trampa tramposa, mireu la bola que abans. Ha patat la paret. Parlarem amb aquest bon home. Oh, You're no hollow. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. Pobre senyor. I wish to ask something of you. You and I are both undead. Hear me out, will you? Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen. In thine exit when thou... Well, now you know... an est... L'Estus i la clau del segon pis. Vale. Obrim la porta. Què diu aquí?
Ah, bueno, ja ho sé, ja ho sé. Sí, sí. Ullos! Me cago en la vostra mare, no em mateu, no! Va, mort, vale. Però realment va molt bé aquesta destral. Aquí tinc l'estus. Veu, papà. I anem a lluitar contra el boss, va. Mira que està. Toma! Toma ja! Tres quarts de la vida fet. Ja està. Aquest boss, adeu. És que ara mateix tinc un lag brutal. Només per gravar. No! Merda, merda. No, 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 no! És que no veig res, és que no veig res. No! Escapa. Roda! No, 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 no pot ser, no pot ser, no pot ser, no em matis, no em matis. No, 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 no. Veu. Ah, com aconsegueixo. Digue'm que sí. No, va. Li foto un últim cop, va. No! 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 Va, només li foto un cop, va. Sí! Ha! Victòria per mi! M'han donat una humanitat. Estic feliç. Aquí se sent l'altre. O sigui, el que hem vist abans. Vale. Molt bé. Ja ho sabe, llave Gran Peregrino. Aquí baix... No era aquí. Merda, no era aquí. Soc putament anormal, però molt gilipolles soc. El camí és per aquí, no per allà. I que per aquí baix hi ha unes ànimes, però ara no les trobo. No les veig, no les aconsegueixo veure. Com, tio? Hòstia, sí que estan per aquí. Bueno, les deixarem estar, seguim. Què passarà? Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. Ah, pajarraco! To leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Lordran. I arribem a un inhòspit lloc. A tomar pel cul del lloc on estàvem. Gràcies, pajarraco.
Vale. Doncs aquí s'acaba la primera part de Dark Souls edició Prepara't per morir. Espero que us hagi agradat el vídeo, doneu-li like, subscriu-vos i comenteu per la vostra opinió. Adeu!